Vols saber com has d'estudiar eficaçment el català? Queda't amb mi perquè en aquest vídeo t'ensenyaré la millor estratègia que vaig tindre per aprovar el superior de valencià o el C2 al primer intent. Això que estàs veient ara mateix en la pantalla és un quadern d'estudi i la meva caixa amb 500 targetes que vaig estudiar. Abans de començar a estudiar el valencià, jo necessitava elaborar un quadern d'estudi potent per a que m'ajudara no només en organitzar-me millor les hores d'estudi, sinó també per a identificar en quina part del lèxic o de gramàtica podria millorar cara a l'examen, per descomptat. D'aquesta manera sorgeix la necessitat de crear un codi de colors. Cada vegada que llegia un article d'opinió de qualsevol diari català o valencià, m'apuntava totes les paraules noves, primer en aquest quadern, així com podeu observar ara mateix en la pantalla. I després em feia targetes amb totes les paraules noves trobades. Per recordar millor cadascuna de les paraules noves trobades, m'apuntava no només la paraula, sinó també el significat i un exemple de frase on se podia emprar aquesta paraula. Com podeu observar, així està el codi de colors. Les paraules noves estan en groc, sinònims en verd, els antònims en lila, les famílies de paraules en color rosa, locucions, refrans i frases fetes en verd, les excepcions de gramàtica en celest, dubtes més freqüents en color taronja i l'expressió escrita en color violeta. En aquesta caixa de plàstic em guardava totes les targetes que estaven agrupades pels nivells C1 i C2. I com no, vaig crear aquesta portada per a aquesta caixa de plàstic sembla una caixa d'estudi. Vaig mesurar tots els espais buits de la caixa. La mesura de cada espai buit és de 6,5 centímetres d'altura i 4 centímetres d'amplada. I en funció d'això vaig poder crear les targetes. Cada full en té 12 i estan quasi al final del quadern. Ara us presentaré una xicoteta demostració de com feia jo les targetes. És vocabulari nou que vaig trobar en manuals d'estudi o en llibres de text, articles d'opinió de qualsevol diari que vaig llegir.